El modificatiu de crèdit aprovat pel ple de Vilaseca per utilitzar els 4,6 milions d'euros del romanent de tresoreria del 2023 contempla una partida de 220.000 euros per a l'expropiació i enderroc de les dues darreres cases de la urbanització de la Pineda, coneguda com el Lago Romano, que es queden en peu. Durant els darrers anys, l'Ajuntament de Vilaseca ha anat adquirint i enderrocant els diferents immobles situats a l'espai natural de la Séquia Major i que es troben fora del planejament urbanístic del municipi, ja que considera l'espai com a zona verda a protegir. Després d'aconseguir l'adquisició de la resta de cases mitjançant una expropiació negociada amb els propietaris, ara l'Ajuntament encara a la recta final del projecte de renaturalització de l'espai mitjançant l'expropiació forçosa dels darrers immobles. El que ha fet durant tots aquests anys l'Ajuntament és buscar el mutu acord, que la gent doncs, acabés venent les cases conforme els anessin bé, però ja estem en una fase final, en la qual queden dues cases que ja no té sentit. Això quan n'hi havia 10 o 12 doncs tenia sentit, ara n'hi ha dos i per tant l'Ajuntament ha de restablir aquell espai en com era originalment, més que res perquè està al costat també d'un espai protegit, que és la Séquia Major, que és un pein.